comunicar-vos que... Ai, ja no pot anar més avall. Comunicar-vos que hi ha hagut un canvi respecte al que tenim anunciat a les xarxes, que és que avui en Jordi i la Júlia Turinyà no hi seran. També demanar excuses especialment a la Daniela Grau, que la teníem confirmada des del primer moment i des del primer moment va dir que vindria, però no sabem per què, aquelles coses que passen, doncs no ho havíem anunciat correctament. I ara sí, després d'aquesta passejada literària que ens ha fet en Xavier Fabrés per la Catalunya Nord, pels paisatges de Banyuls, ara hi anem des d'una altra perspectiva. A l'1 d'octubre del 2017 tots ens vam estimar molt més, si ja no ens l'estimàvem, ens vam estimar molt més la Catalunya Nord per tot el que ens van ajudar en aquell procés. I des d'Indilletres els hi hem volgut donar veu i els hi hem volgut donar veu perquè ens parlin de com ens veuen. I sempre va bé allunyar-se i veure les coses des d'una altra perspectiva, i jo crec que serà molt interessant el que ens volen dir els nostres ponents d'avui, en els quals els agraeixo moltíssim que hagin fet l'esforç de ser aquí a l'Indilletres. Doncs bé, en aquest debat sobre la independència vista des de la Catalunya Nord ens acompanya en primer lloc la Daniela Grau. Ella diu que vol que la presentem com a activista independentista de la Catalunya Nord. Ens acompanya també en Joan Daniel Besnosov. No ho he dit bé? Beso, no? Ja estàs acostumat. Mira com ho he preparat, escriptor de la Catalunya Nord. I la Mari Costa, alcaldessa de Banyuls, dels Banys d'Arles, representant el Consell per la República, traductora i periodista, i això, que té molt a dir. I aquest debat donem les gràcies també a Òmnium Cultural i a la seva presidenta al Baix Empordà, la Neus Colomer, que serà la que presentarà aquest debat. Doncs bé, espero que us disfruteu molt tots i endavant. Bé, bon dia. Moltes gràcies a tots per venir, especialment a vosaltres. Com ara deia la Roser, nosaltres, des del sud, hem estat conscients més de la vostra participació a partir del 2017, però és cert que això no és flor d'un dia. Aquí tenim tot un passat que potser nosaltres aquí al sud no n'hem estat mai tan conscients. I us volia preguntar, per començar el debat, com ha sigut la percepció del procés independentista, que nosaltres el vam començar a viure podríem dir des del 2006, quan van haver-hi les reaccions a la sentència contra l'Estatut. I nosaltres, això, el 2006, la Plataforma pel Dret a Decidir va fer una gran manifestació. Llavors, més tard, l'any 2009, va haver-hi aquella manifestació de 10.000 a Brussel·les, per exemple, que té molt de mèrit en un moment on encara internet no anava com fins ara, on Facebook encara potser era molt incipient i la majoria de gent no ho feia servir. Doncs vam aconseguir fer una manifestació molt important a nivell europeu. Vam començar a fer les consultes per la independència l'any 2009. Tot aquest començar a fer bullir l'olla que teníem aquí, en un moment on encara les xarxes socials no tenien aquest auge, a la Catalunya Nord com arribava la informació? Vosaltres com vau començar? Suposo que depèn de la gent. Nosaltres estem molt implicats en Catalunya, doncs esclar que ho hem seguit dia a dia. Ho hem seguit dia a dia i hem viscut d'una manera molt negativa
tot el que ha estat retallades de l'Estatut, etc. Perquè és clar que sense el Principat, vull dir que ja quedem un ramat d'ovelles, faria temps que no es parlaria de Catalunya Nord. Doncs els nostres destins estem lligats, estem íntimament lligats. I doncs aquesta descoberta d'aquí que Catalunya Nord existeix, per nosaltres fem part, vull dir, jo considero fer part de les comarques gironines, completament. Per exemple. Em sembla que els tenim oberts, eh? Sí. Evidentment, Sí? així cal apretar. És que... Cal apretar, sí? Evidentment, hi ha una presa de consciència nacional catalana des del final del segle passat. Ja al final del segle passat, als anys 70, hi va haver la creació, la fundació d'un partit federalista europeu de països catalans que preconitzava internacionalitzar la qüestió catalana, és a dir, la defensa de la nació completa a Europa en el si del Partit Federalista Europeu, amb publicació també al Principat de Catalunya d'una revista, o sigui que ja els angelets de la Terra el 1659, evidentment, havien estat reconeguts com els nostres grans resistents. Per tant, hi ha una continuïtat en el si de la gent, i a cada generació n'hi ha que prenen consciència de la seva nacionalitat, és a dir, que prenen consciència del colonialisme, de l'imperialisme francès, que tendeix des de fa més de 300 anys a voler aniquilar-nos, eradicar-nos. Per tant, jo personalment, des de molt petita, sigui amb els contactes del meu pare amb patriotes independentistes dels anys 30, com van ser el doctor Batiste Roc, historiador, o el gran dramaturg polifacètic Esteve Albert, estic al corrent i no hi tinc cap mèrit, oi, que la nostra nació malda per la seva independència. Per tant, els fets que ha citat, vaig fer part, evidentment, de la gent que era al corrent dels 10.000. A Brussel·les, com a catalans del nord, hi vam anar per presentar nosaltres mateixos la problemàtica catalana, tant de tots els països catalans. En una altra ocasió vam tenir lluites decidides catalanes fa uns anys, el 2008 contra la denominació Septimanie, després contra la mitificació de l'assassí criminal assassí Vauban, que els francesos presenten com un gran humanista. Doncs això del 2010 no ens va venir de nou. Recordo que vaig presenciar un acte que vam organitzar, vaig prendre la paraula a l'Ajuntament de Perpinyà, una sala de l'Ajuntament de Perpinyà, em sembla que ens van deixar per presentar les consultes d'arenys de mar. O sigui que els que estem implicats avui dia no ens ve de nou, i ja feia molts anys que ho tenim, que estem implicats, i amb referències, evidentment, també en els segles passats. Això és... La Daniela acaba de parlar de la flor i la nata del catalanisme català. La majoria de la gent, evidentment, que són afrancesats o francesos, tenen una altra cosa. Llavors, jo diria... Sí. A veure, sí, ara. He recuperat el meu òrgan. Doncs deia que la gent, la gent normal seria pejoratiu, diguéssim, la gent majoritària, llargament. Ho hem sentit a parlar perquè cal veure que, encara que no tinguin consciència nacional catalana,
tothom, quasi tothom, baixa 2 cops al mes a l'Empordà, a Girona, a fer compres, perquè la vida és agradable, és l'exotisme amb tots els avantatges de l'exotisme i els inconvenients. És a dir, veus coses diferents de casa teva i al mateix moment no hi ha problema de llenguatge. És molt agradable, doncs molta gent baixa i la gent, encara que no tinguin consciència nacional, tenen ulls. I quan comencen a veure senyeres a tot arreu, jo per exemple aquest matí jo estava molt pessimista, m'ha agafat un rampell d'optimisme quan ni he vist ni una bandera espanyola, ni una. I les he cercades, He vist poques inscripcions en castellà que n'hi ha, que lingüísticament han avançat molt els espanyols, però a nivell nacional ni una bandera espanyola. Això és impossible a l'altre costat. Segur que a l'altre costat hi ha més banderes espanyoles que aquí. Si féssim els càmpings, doncs això. I llavors la gent, diguéssim, la majoria de la gent, jo crec que a Catalunya Nord hi ha sigut, per fer ser una expressió francesa en un altre context, una divina sorpresa, una sorpresa divina de veure que la gent de Catalunya Nord és totalment favorable al moviment independentista català. Tothom vol tenir el seu carnet català. Jo quan he inventat l'expressió, és encunyada, doncs aneu amb compte si la citeu, dic que hi ha una incredulitat simpàtica. No s'ho creuen, pensen que això és molt viu, que l'alliberament o la independència s'ha d'aquí molts anys, però ho veuen amb molta simpatia. I tothom, quan dic tothom, és quasi bé tothom, és la moda, vol tenir el carnet català i no fotem, això és molt important. Sí. I doncs jo el català, ahir l'he fet nacional català, el comparo sovint a un mamut de Sibèria. És a dir, si està completament gelat, congelat dins de la tundra, però si el treus, l'ADN és intacte. Mediteu aquesta comparació i deixo la paraula a les col·legues. No, jo penso que no hi ha l'hostilitat que hi havia, això és segur. Això és segur que el paper desastrós de l'estat franquista espanyol ha fet que el francès normal, que encara que sigui completament afrancesat, etc., però que té unes fites ètiques a nivell polític que fan que no pot ser pagar gent, iaies i nens perquè volen votar. Això no pot ser. I em sembla que això ha definit com un corrent de simpatia de cara a l'independentisme que fa que jo, per exemple, soc vellesa del meu poble. Al meu poble hi ha molt més francesos que no pas catalans i saben perfectament quin és el meu compromís i vull dir, la realitat és que m'han elegit. Doncs és que no els hi ha estat com que els molesta. Ara, d'aquí a fer que activament ens vinguin a ajudar i vinguin a fer pinya, són figues d'un altre cistell, però penso que sí que hi ha una consciència a Catalunya Nord d'una pertinença catalana, això segur, que potser no hi havia, i el que sí que és segur és que hi ha gent que torna a prendre cursos de català, que vol aprendre la llengua, etc. I això, encara que sigui desastrós haver-la perdut, això segur, però és un element molt optimista de pensar que hi ha gent d'edat també, que vol tornar a la llengua dels pares i dels avis. I com veig que la Bressola, els pares que posen la veïna de la Bressola són quasi el 60% gent que venen d'altres parts de França, això també vol dir que hi ha la consciència d'un espai compartit i hi ha la consciència també d'un espai modern, d'un espai europeu. I Catalunya sempre ha viscut girada cap al nord, sempre, sort per ella. I doncs, esclar que tots els elits catalans s'han anat a formar a Londres o a París i que tot això, tota aquesta història, doncs segles i segles, una revolució industrial sense recursos que finalment ens lliga completament a Europa del Nord i no té res a veure amb la resta d'Espanya. Doncs tot això, la gent que és una mica culta ho sap. I doncs s'adona que fa part d'un espai cultural comú. I doncs quan parlo de les comarques gironines, més precisament, és perquè penso que existeix un nord de Catalunya, del qual formem part,
i que és molt diferent del sud de Catalunya, que és una altra cosa i tots ho sabem que quan passem cap a Barcelona és diferent. Doncs tot això fa que sí que acompanyem el procés d'independència, sí que som compromesos amb el procés d'independència i que sí que jo espero que el Consell per la República sigui el Consell de la República. Seguint la línia temporal, volia fer un esment com a punt que aquí al sud va ser un aglutinador de la gent que també hi ha sigut a la Catalunya Nord, és la formació de l'Assemblea Nacional Catalana, en un moment, això, que dèiem, aquest inici, que podríem dir des del 2006 fins al 2012, que al 2012 hi ha aquesta formalització de l'Assemblea i on les manifestacions prenen un caire multitudinari. I m'agradaria també que m'expliquéssiu una miqueta aquest moment de creació d'aquesta entitat també al nord. Sí, jo penso que la situació actual a la Catalunya del Nord és desesperada. Dilluns al dematí ha de parlar el president de la PLEC, l'Associació per l'Ensenyament del Català, precisament sobre aquesta situació desastrosa. Penso que, com ho he dit abans, i em sap greu d'haver-ho d'insistir, els diferents governs francesos, tant de dretes com d'esquerres i presidents de repúbliques, no han tingut i no tenen cap altra intenció que la d'eradicar completament les nacions que hi ha al si de l'estat francès, pel fet de totes maneres que no són reconegudes, i doncs per a mi la situació és absolutament desesperada i crec que és per això que les persones conscients reaccionen i reaccionen, penso, amb la creativitat que veu poder constatar, per exemple, amb les urnes o amb les butlletes. Crec que és aquesta situació dramàtica que provoca, diguem, l'activisme d'alguns. Doncs, per l'ANC, per exemple, puc dir que no sols vam crear aquest territorial de l'ANC, jo a la creació exacta no hi vaig ser, però quan vam veure intensificar-se el desig formulat no sols de decidir el país, però veritablement de ser independents, doncs a partir d'aquest moment, personalment em vaig implicar en el secretariat nacional de l'ANC, acompanyada també per dos companys, i en el si de l'ANC vam crear un grup de pressió de països catalans. I potser que la història, evidentment, no ens ha donat la possibilitat d'aclarir-ho, explicar-ho, per això aprofito avui l'oportunitat. Doncs el 2016 aquest grup de pressió va fer que el president de l'ANC, Jordi Sànchez, es va poder posar en contacte amb el president de l'Assemblea Sobiranista de Mallorca, el Cristòfol Soler, i amb el president de la plataforma, el coordinador de la plataforma pel dret a decidir del País Valencià, l'Antoni Infante, que ens vam retrobar a Mallorca i a València, vam tenir la paraula i les tres persones van crear la Confederació d'Entitats sobiranistes dels països catalans. Evidentment, aquesta entitat no té recorregut perquè l'Estat, malauradament, la República Catalana no ha pogut néixer, però penso que, per exemple, és una data important. En aquell moment, el nostre grup de pressió va crear una pancarta present al País Valencià, al Principat de Catalunya, a la Catalunya del Nord, que diu, i que potser heu pogut veure per les xarxes, que diu als països catalans, una nació en marxa, diferents a ritme, un mateix objectiu. O sigui que des de la perifèria i de la perifèria més colonitzada, on l'estat de la llengua és el més pèssim, poden néixer iniciatives que poden contribuir, jo crec,
a no sols esborrar la frontera, però a fer constatar internacionalment que no som una regió d'Espanya i que som tots una nació des de fa 1000 anys. A propòsit de les urnes, hi ha una cosa important, crec, que és un detall, però els detalls són importants. Sovint hi ha gent aquí que ens ofenen sense voler-ho. Ens diu, moltes gràcies per la vostra ajut i tal, pel vostre ajut. Però nosaltres som catalans, és normal que us ajudem. Si no ho fem nosaltres, qui ho farà? Que dongueu les gràcies a castellans de Madrid que us ajudin o a francesos de París, això està bé, però nosaltres si no ho fem, qui ho farà, crec. Completament d'acord. És el nostre deure. És el nostre deure. És així. Sí, penso que és el nostre deure, però malauradament, tu, Maria, ho saps millor, no podem comptar amb totes les persones amb les quals podríem comptar precisament pel pes del colonialisme francès. Per exemple, com a batllessa independentista ets una excepció, podem remarcar, malgrat tot, que uns batlles el 2018 i després el 2019 es van manifestar en solidaritat, però s'ha de dir la veritat, i crec que en una fira de llibres precisament també hem de ser crítics i autocrítics. Aquests batlles, un centenar en dues ocasions diferents, no van tenir el coratge cap, de dir que evidentment es pronunciaven a favor de la independència de Catalunya. Sí, però, Daniel, no se'ls hi pot retreure. Escolta, tenen por. Jo visc amb ells, doncs soc l'única que ha fet una declaració i soc diputada del Consell de la República i el prefecte no em fa cap por. Perquè aquesta figura de governador territorial que existeix a França no existeix un lloc més. El problema és que tots els alcaldes, els diputats, etc., tenen por de tenir retallades de subvencions. I per això estan així. Ara us diré una altra cosa. Tothom coneix la meva posició, tothom coneix el meu compromís, que circula a totes les xarxes i tot, i qui ha estat convidada a l'Élysée pel president de la República i pel primer ministre? Jo. I què m'ha demanat el primer ministre? Un informe sobre Catalunya. Doncs jo penso que també cal tenir una mica de pebrots, i que això n'hi ha pocs. I que és això que falta a Catalunya del Nord. Crec que ho fas bé de subratllar-ho, perquè malauradament durant pràcticament una gran part de la meva infància i de la meva joventut, i ho repeteixo cada vegada que em donen la paraula, molta gent, sobretot de l'Empordà, ens deia, o deia el meu pare, o deia en la nostra presència, deia, ai, quina sort de ser francesos. Vull dir, malauradament, molts catalans de tots els països catalans pensen que això de la llibertat, de la fraternitat francesa, del país dels drets de l'home, que la França és el far de la humanitat, ho havia dit també crec el Macron en un primer discurs. Vull dir, molta gent també és víctima d'aquests prejudicis, i d'altra banda, com ha dit la Maria, crec que és important de subratllar-ho, moltes gent amb càrrec polític, com els batlles, per exemple, depenen de les subvencions. Si, per exemple, veieu una pàgina de publicitat al diari local L'Independent que diu que som occitans, com per exemple es va publicar tota una pàgina per anunciar l'exposició sobre l'obra de Bartolí al Museu de Ribes Altes. Doncs al final de la publicitat ho vaig denunciar en un Parlament, hi havia escrit som aquí, som occitans, perquè van ser obligats de pertànyer, de fer part d'una regió que van batejar Occitanie i van deduir-ne que ara som occitans.
O sigui que el fet de manifestar-se contra decisions, diguem, oficials francesos pot privar alguna gent, i la Maria en sap més que jo, però és ella mateixa que ho ha introduït, d'algunes subvencions. Jo no ho crec, això. Jo crec que pots tenir menys subvencions. És una altra cosa. Pots tenir menys subvencions perquè no estàs d'acord políticament, però no pots ser privada de subvencions a l'estat francès. Tampoc no cal fer qualsevol cosa i la gent té tendència a acatar-se sense que li hagin demanat res. Això és la realitat. I em sembla que si hi ha una argumentació, vull dir que tothom sap quin és l'estat francès. L'estat francès ho ha sabut fer molt més bé que l'estat espanyol, ha comprat la gent, ha comprat socialment la gent, amb una protecció social que ha estat, ara no és el cas, però que ha estat una de les millors del món. Això és la realitat, i doncs la gent s'ha deixat comprar. Això és la realitat, ho cal dir. Però jo puc entendre que en el moment del teu pare, perquè jo tinc família d'aquest costat i he viscut el franquisme, d'aquest costat també, la gent hagi dit que sí que era una sort de ser francès, perquè cal sapigueu que era el franquisme aquí. Veig gent de la meva edat que ho saben, Doncs Déu-n'hi-do. Doncs això, primera cosa. Segona cosa, jo penso que el problema és un problema de model europeu. Europa s'ha equivocat de model. Tindríem de tornar a fer el Congrés de Viena i canviar d'unitat de construcció europea. La construcció feta amb els estats-nacions és una absurditat, és una estupidesa i a més és un programa de destrucció massiva de l'identitat europea. Els estats-nacions, és la meva convicció, estan condemnats. Un estat-nació com França, que ho ha fet més bé amb l'erradicació de totes les nacions que componien França, això estic d'acord amb la Daniela, encara no ho té ben clar, encara té problemes amb Còrsega, amb nosaltres, etc. L'estat espanyol, el país espanyol no ha mai existit, Espanya no existeix. Vull dir, el que ha existit al llarg de la història són les Espanyes, pot ser, però Espanya com un concepte nacional no existeix. Com va existir durant 40 anys, ja sabem què va voler dir. Doncs jo penso que això, Europa es troba en una cruïlla perquè si Europa s'equivoca ara, Europa tindrà tots els problemes del món. És a dir, que hi ha Escòcia, hi ha Flandres, hi ha nosaltres, hi ha tots els països de l'est que arriben, que tindran el mateix problema, és a dir, correspondre a la identitat. La projecció que tens del teu ser al món és la bona o és la del veí? Perquè la del veí no interessa. I això penso que estem en el camí. Desgraciadament nosaltres quedem al mig del pas, perquè esclar, hem començat nosaltres i hem començat a un moment. Doncs jo aquest matí he llegit com tothom que els legionaris espanyols estaven fent maniobres per venir, etc. Jo penso en l'article 7 de la Constitució Europea. Ens han fotut el fals exèrcit, la policia. Europa no s'ha mogut, però que no fotin l'exèrcit, per això. Doncs jo penso que encara serà dur, el camí és llarg, però suposo que estem amb una tendència que penso que és imparable. Pot ser que caldrà temps, però és imparable. N'estic convençuda. Ara diré una banalitat, una banalitat que pot xocar. Cal veure les coses com són i no com ens agradaria que fossin. Això és molt important. Som un mateix poble, no estic parlant en xinès, crec que m'enteneu, però han passat 3 segles. I ara expliquem una anècdota un xic especial, m'entendreu el que vull dir. Abans d'arribar aquí he anat al lavabo, he fet un riu i ha arribat uns senyors que m'han saludat. Bon dia. Un català del nord et deixaria fer les teves coses tranquil·lament sense saludar-te. Això és impensable a França, impensable. Detalls així, enteneu el que vull dir? I doncs estem separats per un munt de petits detalls així, no més important.
també és veritat, al Sant nivell, la repressió espanyola és tan forta que jo conec, jo tinc la desgràcia de ser professor de secundària. Si algú diu que aquí un multimilionari se vol finançar, jo estaria molt content. Doncs els meus col·legues són la flor i la nata del jacobinisme francès. I tots són favorables, evidentment, a Espanya. Juan Carlos el Leroy és un Nelson Mandela blanc, és un personatge extraordinari. Això era fa 10 anys. I ara hi ha dos que m'han dit és trist perquè els espanyols ens donen la raó. Es porten de tal manera que els francesos s'estan fent independentistes catalans. No, és curiós. Hi ha un candidat a França ultradretà, el Zemmour, que és molt discutit, i aquest senyor és comprensiu a l'independència catalana, ho va dir públicament. No ens avancem. Hi ha diputats francesos que van dir que Catalunya era una vella nació, amb B baixa, i que és impossible que Hollande no accedeixi al Consell de les Nacions. Doncs avancem, lentament, però avancem. A més, hi ha hagut, com diria, els insults, t'insulten, no és agradable, però vas oblidant. Però quan t'han pagat, el cos se recorda. I el que va passar a tots els cops de la policia espanyola, això que no és. Les paraules són endutes, perquè quan t'han tocat físicament, això no oblides. Jo, per exemple, quan veig, personalment, a mi no m'han tocat, quan veig representants de l'autoritat espanyola, tinc per ell un sentiment molt pur, els tinc odi, no els puc veure, no els puc suportar. I llavors m'imagino vosaltres el que deu ser. Sempre tenim per això, jo vull dir una cosa, és clar que tenim el deure d'ajudar, que ajudem, que fem part, etc. Però sempre tenim, jo tinc la consciència, que el risc el teniu vosaltres. I això ens posa en una posició on tenim de ser, perquè sí, capdavanters. Tenim de prendre els riscos per vosaltres, perquè ningú a França en sèrio no ens posarà a la presó per haver dit no sé què. I això és una diferència que fa mal. Fa mal perquè finalment ets... Ja m'havia passat el temps del franquisme amb un cosit 2 anys més que jo, ens portem 2 anys. Havíem estat arrestat per la policia, per la Guàrdia Civil, i a mi m'havien alliberat al cap d'una hora perquè s'havien adonat que era francesa i ells se l'havien guardat. I això per mi va ser un trauma, i aquest trauma encara és aquí. És a dir, que nosaltres estem aquí tranquil·lament, jo tinc les arracades amb l'estelada, tinc la carta del Consell per la República aquí al bolso, vull dir, no em passarà res. I no és el cas, pot ser per tothom aquí, i doncs vull dir que ens som conscients, no cal pensar que estem aquí i que som conscients d'aquesta diferència i que és una diferència essencial. I si aquesta diferència essencial la podem posar al servei del nostre poble, la posar al servei del futur d'aquest país, doncs ho fem, vull dir, amb tota l'ànima i tot el cor, perquè aquest país també és nostre. Però no penseu que estem aquí per fer una mica de teatre, etc., perquè no és el cas. Perdoneu, però no ho comparteixo totalment i penso que és interessant justament de veure que a la Catalunya del Nord, evidentment, hi ha diversos tipus de catalans, no? Alguns pocs francesos que s'identifiquen a la nostra lluita, la meva mare, per exemple, n'era un cas, i que va esdevenir independentista catalana, però d'aquests, evidentment, n'hi ha molt pocs, vist el que hem dit abans, oi? El jacobinisme, el centralisme francès, l'imperialisme francès, etc. Però també hi ha catalans que són fills de refugiats, o descendents, perdoneu, fills de refugiats potser no, però descendents de refugiats, i també hi ha els catalans que en diré, perdonareu, autòctons. I veig aquí una gran diferència de sensibilitat, de percepció
que no m'oposa a la Maria, però que dona un panorama diguem, complementari. Personalment, essent d'una família catalana del nord, sense cap d'ençà del segle, no recordo la meva germana que diu del segle XV o XIV, no havent-hi cap català de cap altre país català, tinc una percepció diferent en la mesura que la llengua de la meva infància, la gent de la meva infància, els homes i dones de la meva infància han desaparegut. Quan jo vaig a a comprar el pa, em demanen, si per atzar ho demano en català, em demanen quina llengua parlo. Hi ha una tal immigració francesa, també sud-americana actualment, com va ser magrebina, a la Catalunya del Nord, que cada vegada més esdevenim minoritaris en el nostre territori. És clar que no ens amenaça la presó, encara que la policia hagi vingut a casa dels meus pares regirant tots els meus sostenidors, per exemple, quan era joveneta, o fent por als meus pares picant a la porta a les 6 del matí, perquè evidentment era implicat en la catalanitat, però justament tinc una percepció absolutament aguda de la, segurament, malauradament, impossibilitat potser de supervivència de la nostra nació, la Catalunya del Nord. Doncs aquestes percepcions, evidentment, són diferents perquè justament les vivim de manera diferent. Jo, per exemple, ja quan era petita, pel meu pare, la policia francesa eren les forces de repressió. Doncs, evidentment, no ens posaven pas a la presó, però no deixaven de posar gent a d'altres colònies. Hi havia altra gent que lluitava contra el colonialisme francès. Doncs, justament, el que ens va alegrar moltíssim quan vam fundar el Comitè de Solidaritat, perquè crec que ràpidament caldrà per això esbossar tot el que se va fer aquests anys a la Catalunya del Nord, tot el que un grup minoritari de gent va fer. Doncs quan vam declarar, diguem, que volíem fer un comitè de solidaritat, vam tenir l'agradable sorpresa de veure que molts fills descendents de refugiats venien a les nostres primeres reunions. Havíem estat uns 200. És a dir, que aquests, veient, constatant per la premsa, la televisió, les repressions de l'1 d'octubre, de sobte s'havia despertat, per dir-ho així, llur consciència catalana, perquè molts d'aquests descendents de refugiats van ser obligats d'assimilar-se, van ser obligats sovint d'amagar o negar la catalanitat, també perquè els catalans del nord, pensant que eren francesos, ells mateixos els tractaven d'espanyols. O sigui que un psiquiatre tindria molt a fer a la Catalunya del Nord perquè precisament és una societat que pot semblar homogènia, però en la qual hi ha grups determinats que tenen una percepció diferent. Doncs això que volia dir, i quan voldràs podrem potser parlar una mica de les coses que s'han realitzat aquests anys a nivell de... Hem parlat dels batlles, però també hi va haver una exposició que se va fer famosa, que va anar a moltes ciutats, l'exposició de les urnes. Vull dir, van realitzar certes coses que penso que val dir la pena potser d'enumerar. I també potser després, si tenim encara el temps, parlar de les decepcions i el perquè de les decepcions després del 27 d'octubre. Sí. Una miqueta, com que fèiem aquesta línia temporal, no? Una miqueta el punt fort del procés, que va ser aquest tema de la participació que es va veure més, perquè el tema de les urnes i les paperetes va ser clau.
Després va venir la repressió i una miqueta la decepció, aquesta part que ara esmentaves. Primer va venir l'atemptat, perquè l'atemptat tothom ha entès d'on venia. A la Catalunya del Nord també s'ha entès immediatament. Jo vaig veure la notícia i vaig dir això, ja sabem que és un atemptat de falsa bandera, un mes abans. Doncs aquí hi va haver una primera conscienciació de que el que passava seria una cosa sense límits. I això molts de nosaltres ho vam entendre aquell dia. Després va venir l'1 d'octubre, que finalment era, diria que era lògic després d'això. Doncs tota aquesta comèdia dels piolins, etc., una mena d'incredulitat i com si fos un còmic esgarrat, però un còmic. I després que veiem arribar les porres, les pagades, les iaies pel sol, etc. I doncs aquí jo penso que això, al si d'Europa, al segle XXI, la gent que ha vist això a la televisió, perquè els francesos ho han vist a la televisió, això és inacceptable i això per nosaltres finalment ha estat molt positiu simbòlicament, perquè gent que mai no ens hagués donat la raó va dir, però com? Aquesta gent vol votar pacíficament i passa això al segle XXI a Europa. I jo penso que això ha estat un gir, però una cosa, un revolt en la percepció de la gent que avui no es pot esborrar. Doncs les decepcions, després sí, esclar, que hi ha decepcions, vull dir que, esclar, et trobes sol al mig del pas, què fas, Bé, però vull dir que la qüestió és haver posat llavors. I em sembla que, esclar que fa anys i panys que posem llavors, que tothom, totes les generacions ho han fet, però jo tinc l'esperança que aquesta vegada pot ser hi haurà una flor. Hi ha una cosa molt important, se sent, sí, hi ha una cosa molt important que ha dit la Maria. Nosaltres, com a catalans, ciutadans francesos, tenim, crec, l'obligació de respectar un cert deure de reserva. Perquè és fàcil de dir aneu a manifestar-vos, foteu hòsties i tal, quan tu allà ets a casa teva tranquil·lament, protegit per l'exèrcit francès. És veritat, és fàcil dir als altres aneu a fotre hòsties i tu t'estàs a casa tranquil·lament. Doncs hi ha una obligació moral. Jo tinc moltes idees del que cal fer, però moralment no puc perquè jo no ho faig. Doncs cal que les teves paraules siguin conformes amb els teus actes. I això és molt important. Doncs hem de respectar una certa objectivitat, que això és important. I crec que la nostra aliada en el moviment d'alliberament és Espanya, perquè els espanyols moriran dels seus excessos. Els catalans fan molts errors, però els espanyols en fan encara més, crec. Perquè diria una cosa desagradable, però crec que és veritat. Si aquí haguéssim tingut una bona administració francesa, com nosaltres allà dalt, seria una altra cosa. Exemple, sempre m'ha cridat l'atenció una cançó de Joan Manuel Serrat que diu he trobat una cabina l'única que funciona a la ciutat. A França és impossible, era impossible. Quan existia, quan hi havia una cabina que no funcionava, la canviaven. Vull dir, jo he nascut en un país on els trens arribaven a l'hora, era un país seriós. General de Gaulle, parlant d'Espanya, havia dit l'Espanya és un país seriós, no és un país seriós. És veritat. Compreneu? Doncs teniu la sort de ser mal administrat per Espanya, perquè si fos la... Perquè els catalans del nord no hem nascut multiflers, som com tots els altres catalans. Però, clar, és un país que funciona més o menys, que et permet... Abans, per exemple, jo tinc un avi rus, sabia llegir i escriure, i el meu besavi en document espanyol de Cervantes de la Muga, ho sent dur, mai no ha sabut llegir ni escriure. Quin país era més avançat, la Rússia imperial o l'Espanya del segle XIX? És una qüestió. Sí, jo entenc el que diu la Daniela. La Daniela, amb les seves generacions catalanes, jo soc mig. És així, soc del Vallespí, doncs és lògic que els avis venien de la Garrotxa veïna
I doncs jo tinc un pare de cada costat. Bé, i doncs per això mai no m'ha vingut l'idea de demanar-me quina era la meva nació. Jo tenia la resposta a taula, mirant qui menjava. La meva nació era d'aquesta gent, poc importa que hagin viscut, que siguin enterrats al sud, al nord, no sé on. Bé, ara jo no tinc, com la Daniela, aquest odi de França. No ho tinc perquè senzillament considero que és un país foraster i adoptiu. Doncs no li tinc cap mania. Ha fet el que ha pogut amb mi, m'ha donat una educació, m'ha donat la llengua francesa que m'estimo molt i amb la qual escric, a més, doncs que m'estimo molt. I doncs jo no puc retreure en un país que s'ha construït com s'ha construït haver aconseguit que la gent acati. La gent ha acatat perquè ha volgut. Això és senzill. Si no vols acatar, no acates. Doncs és que per això hi ha hagut un mercat i que en aquest mercat hi havia una cosa prou positiva per poder comprar la gent. Això és senzill. No tinc cap odi en França, no és el meu país, és la meva nacionalitat perquè, esclar, de paper, però no li tinc l'odi que tinc, per exemple, tot que no sigui el país que m'ocupa, que no tinc per Espanya. Perquè ara vull dir que soc com el Joan Daniel, jo vull dir això de començar, com veus que no et pots fer entendre en català a Barcelona, que sembla increïble, la nostra capital, com veus que hi ha gent que et contesta en castellà, que et dona menús en castellà quan el demanes en català expressament, etc. Doncs això no pot ser. A França per què no ho podem fer del costat francès de la Catalunya Nord? Perquè l'ús social s'ha perdut, cal dir la veritat. L'ús social del català no existeix. Si vas pel carrer, hi ha gent que contesta gent d'aquí al Principat en anglès, a Perpinyà, per no parlar català quan l'entén. Perquè, esclar, com que ha perdut la llengua, que té un accent desastrós, etc., se dona vergonya i doncs no s'atreveix a parlar. Doncs contesta en anglès, en alemany, en espanyol, amb el que sigui, però no vol contestar. Doncs la realitat social és molt diferent. Doncs entenc que sí, que per exemple, una cosa que em fa pena, personalment, els alumnes que van a la Bressol aprenen el català, però quin català? Aprenen un català de laboratori que no és el català de casa, ja que a casa no es transmet. Doncs hi ha tot això, hi ha una pèrdua, però si mireu TV3, és un desastre TV3, no pas ara que s'ha castellanejat, fa un moment que és un desastre. Per què? Perquè accents nostres, paraules nostres s'han perdut. Jo soc periodista, conec totes les comarques. Quan parlo amb els vells de les Terres de l'Ebre, és una llengua que no se sent mai, ni a la televisió, ni a la ràdio, ni enlloc. I nosaltres a la Catalunya Nord ens passa que el català dels avis, aquest català tan primitiu, tan arcaic, tan a prop de l'occità, aquest català tan preciós que és l'infantesa del català, jo vull dir, doncs s'està perdent i això dona la raó a la Daniela, d'aquí quan nosaltres serem morts no quedarà ningú que el parli quasi. Que parli aquest català, vull dir, autèntic, de casa. Sí que parlaran el normatiu perquè iran al col·legi, suposo que en aquell moment el batxillerat es podrà fer en català i tot, però hi haurà un lligam essencial, un lligam de vida que haurem perdut. Sí, jo voldria insistir una mica sobre el canvi que s'està operant a la Catalunya del Nord. Si mirem aquestes tres fases, l'entusiasme, quan es parlava d'independència, voldria recalcar el paper també determinant de la premsa local, en paper, que és un diari que se diu l'Independent, que evidentment l'Independent no en té res, però aquest diari parlava molt, consagrava fins i tot pàgines senceres a Catalunya. Veien, pressentien segurament que hi podia haver un estat català i doncs atorgaven l'importància que fins ara no havien atorgat, perquè evidentment per nosaltres és cada vegada una punxada al cor quan veiem s'ha mort un excursionista espanyol, quan es tracta d'un català o d'Andorra o d'allà on sigui. Vull dir,
la manca de respecte total, inacceptable, ignominiosa de la nostra llengua. Suposo que no hi ha cap periodista a l'Independent que li ha passat pel cap comprar un diccionari francès-català. És absolutament impensable com un sistema educatiu francès imposat des del 1883 pot arribar a fer de periodistes gent tan, com podríem dir, tancades mentalment, tan incultes en el fons que no s'adonin que estan trepitjant una llengua mil·lenària. Jo n'he conegut aquests periodistes que semblaven, diguem, normals, cultes, que segurament havien aprovat el batxillerat i més llicenciatures i que trepitgen la nostra llengua, vull dir, constantment. Perdoneu, ara m'he un poc esgarriat, m'he un poc perdut el fil per dir, doncs, això, que la premsa diària, amb el seu menyspreu horrible, ignominiós del català, havia decidit d'atorgar, evidentment, l'importància que es necessitava amb una corresponsal que donava una visió segurament partidista de la realitat del Principat de Catalunya, però hi havia aquesta cosa. D'ençà que, malauradament, heu tornat a l'autonomisme, és evident que el diari local, l'Independent, torna a la visió provinciana que tenia de Catalunya i això és de lamentar. I doncs voldria just comentar les altres reaccions de decepció i les conseqüències que tenen el fet que no s'hagi pogut aconseguir l'Estat català, la República Catalana. Evidentment, són pèrdues de moltes il·lusions perquè, d'una banda, abans del procés, gent de l'ANC, o potser que encara no eren constituïts com a ANC, havien fet entrevistes per saber què s'esperava la gent de la consecució de l'Estat. I, evidentment, que la gent esperava molt perquè hi havia molt a esperar. És a dir, que fins i tot em van comentar que professors francesos que desconeixen la realitat de la Catalunya del Nord havien dit, però què passarà ara amb el català? S'imaginaven que, evidentment, el català tindria més ressò a les escoles, seria més ensenyat. Doncs un procés, diguem, ara de desesperança perquè justament, entre altres motius, pensaven que augmentaria l'autoestima dels catalans. A resultes del colonialisme francès hi ha molt autoodi a la Catalunya del Nord, molta vergonya per molta gent encara de ser català o de parlar català, molts alumnes que transformen encara el seu cognom per tal que sigui pronunciat a la francesa, i doncs nosaltres esperàvem molta autoestima. Però és evident que esperàvem també coses molt més importants que ens havia, per exemple, deixat albirar i esperar a la Casa de la Generalitat. Havíem pogut, els que hi van anar, pronunciar-nos a la Casa de la Generalitat sobre el nostre desig de participar en el debat sobre la Constitució catalana. Evidentment, esperàvem que amb la República Catalana podríem potser demanar no la nacionalitat, és a dir, no la pertinença a la nació, tothom diu la nacionalitat però és mal dit, la pertinença a la nació la tenim sent catalana, però la ciutadania catalana. I això ens permetia tenir una esperança molt més forta encara de participar com a catalans a la Constitució catalana. Penso que això era molt important. També penso que hagués permès els batlles que se van manifestar justament per aquesta catalanitat
un d'aquests batlles va fins i tot dir un dia, oi Maria, que els francesos ens estan abocant a l'independentisme català, doncs pensem que hi hauria un suport més gran d'aquests. Doncs actualment totes aquestes il·lusions, malauradament, tendeixen a perdre's, queda un petit nucli decidit i dijous vam tenir, malgrat tot, una petita llum d'esperança. El nostre comitè de solidaritat amb 200 persones ha esdevingut un comitè de solidaritat amb 20 persones cada dijous davant del Castellet, cantant i desgranant tots els esdeveniments polítics del Principat de Catalunya, afirmant evidentment la nostra lluita també contra el colonialisme francès, tot i que no ho expressem tan, diguem, directament. Doncs dijous passat vam tenir una presentació d'un llibre dels Mossos d'Esquadra, i aquest llibre ens va permetre tornar a agafar una mica d'esperança perquè continuem, malgrat tot, a pensar que hi ha gent jove, gent decidida fins i tot dins la policia catalana per aconseguir l'Estat. Seguint aquest fil, i que ara ja apuntaves, aquest fil una mica cronològic que volia anar seguint, després de la repressió ha vingut l'exili i l'organització del Consell per la República. Ara, quan feies esment a la voluntat de participar de la nació catalana, en aquest sentit el Consell per la República, a través de totes les eines digitals, facilita molt aquesta participació. Jo penso que la gent no entén res al Consell per la República al nord. Primer, el Consell de la República no havia previst, encara que sembli increïble, doncs qualsevol membre del Consell de la República de l'estat espanyol pot ser càrrec electe, des del nord no. Doncs això és una de les primeres coses que anem a canviar. Ara, de totes maneres, ho m'he tota sola a presentar-me com càrrec electe perquè els altres tenien por, no passa res. Però, mira, no ha sigut possible. Això, primera cosa, això vol dir que encara el Consell de la República té aquell filtre espanyol, de l'estat espanyol. Doncs, vull dir, és interessant. És interessant perquè jo he tingut discussions amb la sindicatura que Déu-n'hi-do, I els he dit, però com voleu internacionalitzar si ja al si de nosaltres mateixos no ho fem? Doncs bé, això primera cosa. Ara, és una cosa molt abstracta per la gent, perquè tot és digital, tot es fa de manera desmaterialitzada, i doncs la gent potser no percep una realitat física de la cosa, encara que la realitat existeixi, ja que ens vam reunir a Canet, vam fer l'assemblea, jo he tingut la sorpresa de ser elegida perquè jo em vaig presentar únicament per fer sentir la veu de Catalunya Nord. Mai no he pensat que algú me votaria i doncs ha estat una sorpresa, però vull dir que m'agafo amb molt de ple, però ha estat una sorpresa i encara una sorpresa més gran ser a la mesa. Doncs veieu que, bé, doncs jo penso que el Consell per la República és una eina constituent. El que tenim d'inventar és quin país volem, perquè la independència és una cosa, però si no és preparada, si no tenim eines democràtiques per fer servir, si no tenim un Parlament, si no tenim tot el que té un país normal, perquè ara les coses han canviat, és a dir, que no podem pensar amb el govern que tenim, fer una translació entre el govern actual i un país futur. Penso que d'això tothom n'és conscient. Doncs cal trobar eines, cal inventar coses i és precisament el que provem de fer. Ara jo penso que no sé pels ciutadans d'aquí com ho han seguit i viscut, però allà jo penso que la gent ni entén de què va, ni entén de què va, és a dir, que els hi vas explicant una cosa amb els exiliats, encara que en l'imaginari francès, això dels exiliats hi ha una figura, hi ha De Gaulle.
I els francesos més jacobins, quan els hi expliques el que està passant, fan una relació entre la posició de Puigdemont, Comín, etc. a Brussel·les i De Gaulle a Londres. Doncs això és interessant, perquè vol dir que a Europa sempre les mateixes coses es van repetint i que potser per ser sol no vol dir que tinguis tort. Pot ser sol i tenir raó. Em sembla que aquí seria el cas. Doncs jo al Consell per la República m'hi he posat perquè vull ajudar, per fer pinya, senzillament m'hi he posat per fer pinya. El Consell de la República de la Catalunya Nord té un estatut especial, ja ho sabem, hi ha 3 que tenen un estatut especial, el de Brussel·les perquè és el punt de l'exili, el de Perpinyà perquè, esclar, també és el punt segon de l'exili, doncs és allà on hi haurà finalment totes les reunions físiques, etc. Ja que no ens podem reunir aquí, ens reunim allà. No sé qui ens ha donat les gràcies per haver fet l'esforç de venir fins aquí, però aquí és la comarca veïna, tampoc no és Tombouctou, vull dir, venim, vull dir, senzillament, és més agradable venir aquí que no pas anar a Narbona, que no ens és estrictament res. Ja sé que no està d'acord perquè li agrada molt l'estany de salses, però deixem passar. Bé, doncs, jo el que vull dir és que jo no he posat totes aquestes esperances en la creació d'un estat català per la Catalunya Nord, perquè sé exactament què passaria i què passarà, suposo, és a dir, que hi haurà un joc de convenis que si en el marc d'un estat europeu normal, com és el cas per Hongria, per exemple, que està partida en 7 estats i que ha donat la nacionalitat a tots els hongaresos d'arrel, doncs que suposo que ho demanarem i espero que ho tindrem, però és clar que no es pot completament enderrocar el que s'ha fet en 350 anys, caldrà temps, i per mi no és l'esperança primera, la meva esperança primera és el Principat. El Principat és la meva esperança primera com a nord-catalana. Sé que hi ha molts nord-catalans que no estan d'acord, però vull dir que és impossible pensar en una existència catalana al nord si el Principat no és alliberat. Això segur. I per mi, si queda un tros de terra catalana amb una estelada que sigui catalana, aquí vull morir i aquí vull ser enterrada. Com importa que sigui al nord o al sud de la ratlla? No m'importa. Hi ha una cosa important també, hi ha el romanticisme i la realitat, perquè és ben bonic de parlar de països catalans. Jo, cada cop que vinc aquí, em repeteixen que soc francès. M'ho diuen allà, vous êtes français, i aquí m'ho diuen en català, però m'ho diuen. I ni se n'adonen. Per exemple, hi va haver un moment al procés, una manifestació a Barcelona, i aquell dia l'únic català capaç d'anar a Barcelona, doncs hi vaig anar, i representava Catalunya Nord. I hi ha una actriu, de cuyo nombre no quiero acordarme, que me va dir, hola, com vas? Jo acabava de fer un parlament sobre els països catalans, sobre Montagnier i companyia, i Pau Clarís, i Pompeu Fabra, i tota la companyia. I me diu, hola, franceset, com anem? J'ai dues tu espanyoleta. I es va enfadar. Vull dir, doncs, si em diuen, cada moment anem a una barraca allà a menjar amb amics. El pitjor és quan dieu, el parles bé el català. Jo sempre contesto tu també. No, exacte. L'altre dia anava aquí a una carbolada i hi ha un que me diu sempre volem practicar francès amb mi. Llavors arriba i me diu bonjour monsieur Julien, parles bé l'alemany perquè quan tenim un francès així val més que caïna francament i és desagradable a cada moment. Doncs caldria primer netejar la casa abans de parlar de català. I a més hi ha una ignorància bestial de la realitat catalana. Jo sempre dic que nosaltres, aquí també, érem catalans que ja a Barcelona arrencats els moros. Això vull dir,
És la realitat. Hi ha una cosa que no hem esmentat, per això són els escriptors, ben entès, però també els poetes, els cantants, com el Pere Figueres, el Gerard Jaquet, tota aquesta gent que va militant, i fa anys i panys que va militant d'un poble a l'altre, fent servir una llengua que a nivell del mercat no els serveix de res, per no dir cas al contrari, i que per això han triat aquesta llengua, aquest idioma per existir. I doncs aquesta gent van de poble en poble i fan molt per Catalunya, fan molt pel procés, fan molt. I doncs els cal donar les gràcies perquè ells finalment tenen per això un protagonisme que nosaltres a nivell ciutadà no tenim. I el fan servir. Us diré, per acabar, un petit exemple de la realitat d'un escriptor català a Catalunya Nord. Un cop vaig anar a Cabestany, un nom molt francès, el poble de Cabestany, hi havia un saló del llibre. Llavors hi havia un francès, un escriptor francès, que deia, ja veig que hi ha escriptors catalans, no em molesta, està bé, és simpàtic, el senyor era a casa nostra i no molestaven. Llavors va venir una senyora, vietnamita, i va parlar d'un llibre meu que ha ambientat al Vietnam. Ho va mirar, va parlar una mitja hora, i quan va veure que era en català, ja, això és en català, doncs no el compraré. I me diu, perquè va veure que era mal educada, i llavors me diu, doncs a mi m'agrada molt la sardana. I jo li vaig dir, a mi doncs m'agrada molt les xis, ja està. És a dir, no, som estrangers a casa nostra, i quan arribem aquí ens diem de francesos a cada moment. Doncs potser a la Vall d'Aran hem d'anar, no ho sé. Volia una mica rebatre també una cosa que ha dit la Maria. Jo penso que no hi ha ningú, ni a la Catalunya del Nord, ni a Mallorca, ni al País Valencià, que pot pensar que podem prescindir, evidentment, de l'estat català. Per això tots estem implicats, perquè defensem tots, evidentment, la nació i que sembla que el país català, que sembla que podria tenir més aviat un estat, evidentment, aquí és el Principat de Catalunya. Només dir de passada que és una vergonya, també una ignomínia que s'accepti de periodistes també catalans que quan parlen, diuen el concepte de països catalans tinguin el marc mental de l'estat espanyol, és a dir, que quan diuen països catalans diuen països que són dins l'àmbit i les fronteres de l'estat espanyol. De la mateixa manera que és inadmissible que quan un vulgui pagar a una entitat qualsevol per internet, una entitat catalana del Principat de Catalunya no ho pugui fer perquè hi ha escrit DNI i no hi ha escrit CNI, Carta Nacional d'Identitat. Si jo vull pagar en un lloc que només hi pot entrar amb el DNI, vol dir que l'entitat, per tant, supernacionalista catalana que sigui del Principat, i no en vull citar cap, no ha pensat ni un moment que hi ha catalans a la Catalunya del Nord, no? Que també potser poden contribuir segurament modestament perquè no hi ha un atur i una pobresa que és la pobresa del departament pràcticament el més pobre de tot l'estat francès. Doncs amb grans contribucions no podreu comptar, però és una cosa absolutament xocant. Sort que, malgrat tot, i enllaçaré amb el que he dit al començament, sort que actualment hi ha gent que consideren, gent conscient nacionalment, compatriotes connacionals, com per exemple en Partal, que consideren que, i és el que deia al començament, sense els països catalans sou una regió d'Espanya. Per tant, tots estem conscients que per no ser una regió d'Espanya i per ser un veritable estat, cal considerar que si continuem a presentar la nostra nació com una regió d'Espanya no podrem mai aconseguir un estat. Potser podrem aconseguir un estat el dia que farem constar, i em repeteixo, que
que som una nació colonitzada, esquarterada per dos estats pseudodemocràtics. I, evidentment, també voldria afegir que potser no hem donat prou importància al que van fer el petit grup de persones molt minoritaris de l'ANC i del Comitè de Solidaritat que s'ha mobilitzat aquests anys. I a títol d'exemple, us llegiré, perquè no puc cantar i tampoc no sé tocar la guitarra, us llegiré una cançó, però n'hi ha moltes que van ser inventades justament per acompanyar-vos, per acompanyar-nos tots en la revolta. Aquest és un cantant que es diu Frank Sala, tenim el cantant molt conegut Pere Figueres, doncs aquest no és segurament tan conegut, doncs el Frank Sala va fer aquesta cançó. A mi aquesta cançó fa durant, no sé, un centenar de dijous, perquè dijous celebrarem la 116a hora solidària, doncs durant moltes hores solidàries davant del Castellet, on foren torturar els Angelets de la Terra, els nostres resistents al 1659, vam cantar aquesta cançó de Frank Sala. Es diu, crec que us agradarà, es diu Ànim, ànim. Ànim, ànim, defensem els nostres drets. Ànim, ànim, omplirem tots els carrers. Llibertat d'expressió, dret de manifestació, d'autodeterminació. Són coses naturals d'un estat de dret normal que no condemna un tribunal. Ànim, ànim, defensem els nostres drets. Ànim, ànim, omplirem tots els carrers. Impedir de votar quan ho vol el ciutadà, això sí que és un atemptat. Pilotes de goma, gas, pebre i cops de porra són els arguments de l'Estat. En diuen justícia d'aquesta brutícia, desobediència civil, plantem cara a l'Estat hostil. Defensem els nostres drets, ànim, ànim, omplim tots els carrers. 100 milers darrere del tsunami democràtic, n'hem pas parlat, pitjor que un terratrèmol. Tanquem la frontera del Pertús fins a Euskadi, Spain, Street and Talk. Defensem els nostres drets. Us asseguro que té una música molt forta i que cantàvem això de tot cor i us podrem fer descobrir d'altres cançons inventades per il·lustrar la nostra lluita, la vostra lluita, per donar-nos ànims, com diu el text, i per permetre'ns de lluitar ara contra la desil·lusió i la, potser, fins i tot desesperació. Bé, em diuen que hauríem d'anar acabant. Si voleu fer un petit tancament, sí. Bé, doncs jo no estic desesperada. No trobo que hi ha motiu de desesperació. Jo trobo que, al contrari, hi ha motiu d'esperança perquè la gent té consciència del que vol i que encara que hi hagi, perquè tampoc no cal somiar, la realitat de la Catalunya Nord és un desastre, però aquí la realitat és que també l'estat espanyol ha fet por i en veiem els efectes cada dia. Vull dir, tampoc cal veure les coses tal com són. Però, tot i això, jo tinc esperança perquè l'amor és com l'aigua, sempre passa, sempre acaba per passar. I aquest país tots l'estimem i tots el volem. Doncs jo estic esperançada. Gràcies. Jo abans era molt pessimista. Fa 40 anys que vaig repetint tot el dia el català és mort. Però fa 40 anys que ho dic. Doncs hi ha hagut de canviar de xip. El català encara no és mort, doncs tot va bé. Doncs bé, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies i endavant.